Era una època de molta alegria, de molta eufòria al carrer. Ens semblava que havíem d'estar a les Rambles tot el dia i pel Gòtic, reivindicar els pobles, les parts, diguem-ne, de la ciutat. Semblava que tots érem una família, que vindria la democràcia, que ho arreglaria tot, que sortiria tot bé automàticament. Bueno, potser ens ho imaginàvem els que ens ho volíem creure, perquè ara seria difícil que sortís un grup amb la Fura a partir de la mateixa manera que llavors. I jo estava ficat amb la cançó, amb el dibuix, amb seguir tota la tendència musical d'aquella època, i hi havia uns xicots amb inquietuds artístiques que són aquests d'aquí Moià, d'allà Moià, i érem companys de poble, de petits. Jo li havia aixafat una bicicleta en el Marcelí i vaig fotre una cantonada a Cal Crispiera. A la cantonada em va tocar aquí i vaig quedar bastant malament, la bicicleta pitjor, i va venir la meva tieta Eulàlia a portar-me un got de conyac, que suposo que em devia anar bé. I clar, en aquell temps jo estava amb el Santi Arissa i el grup Tribu, que érem un grup musical, però amb animació, teatre, fent sortir cabres, gent amb armadura, capgrossos, ninots que jo feia, i aquests s'apuntaven a acabar de rellenar l'espectacle. I clar, jo estava ficat amb la tribu, i al veure que aquests volien fer alguna cosa, doncs vaig dir, va, fem coses, i vam anar fent coses. El que passa que, clar, si jo volia fer alguna semblant al Genesis, o Pau Riba, o Jethro Tull, música rock simfònic teatral, i clar, soc més amb una mentalitat més còsmica, més romàntica, més onírica, i també penso que l'absurd i els somnis són una bona matèria per fer art. L'absurd, el que no té sentit, el raro. I talleu-me quan no us sembla. Vale, aleshores...